La xarxa feminista del Pla de l'Estany ha tornat a preparar una programació d'activitats per commemorar el 25 de novembre, Dia contra la Violència envers les Dones. Les propostes començaran ja el divendres 24 a les 6 de la tarda amb la projecció de la pel·lícula Mali Twist al Museu d'Arder. Tot seguit hi haurà un debat conduït per Diala Diarra. El gruix d'activitats serà el dissabte 25 de novembre a la plaça Major. A partir de les 10 del matí fins a la 1 del migdia s'instal·larà el punt Lila amb diferents activitats i com a punt d'informació. En aquest sentit hi haurà un racó de contes i llibres i també la maleta Lila, amb contes, activitats per identificar el sexisme i un espai de jocs de taula no sexistes. El punt horari de les 12 del migdia es farà la lectura del manifest, seguit per una performance a càrrec del grup de teatre de dones de l'Ateneu Obert de la Dona, que formen part d'escenaris especials. A la tarda, a partir de les 4, es reprendran les activitats al punt Lila i també començarà un taller i conte musicat a càrrec de Capgiralla Contes. Les propostes s'allargaran fins a les 6 de la tarda. A banda d'aquestes activitats, des de la setmana passada i fins al proper 26 de novembre es pot visitar l'exposició de cartells de la campanya No és el mateix, Això és violent, al Casal Cívic i Comunitari de Banyoles. Totes les propostes estan organitzades per la xarxa feminista, el Servei d'Igualtat de l'Ajuntament de Banyoles i el Casal Cívic.